A mi el que més em va sorprendre va ser el to, perquè una persona que cregui en els fonaments de la democràcia, és a dir, que el vot individual és el fonament del govern col·lectiu, que les opinions individuals són el que diguem-ne, el que fonamenta la democràcia, des d'aquesta actitud difícilment pots menystenir o insultar 2,5 milions de persones que s'han expressat. Tu pots dir que no estàs d'acord, pots dir que no comparteixes els objectius, però no pots dir que t'importa un pito el que hagin dit. I aquest to equivocat que va alimentant la sensació d'humiliació i la sensació de menysteniment ha estat una de les benzines del procés, i per tant, si tu no vols el procés, el to és equivocat. Ara, en els seus aspectes més concrets, un acte propagandístic, sí, estava plantejat com a tal, era un acte per fer-se veure, per aconseguir visibilitat a una cosa al que li han negada. Un acte inútil i estèril, des de la perspectiva jurídica sí, també ho era la primera de les consultes, però no des del punt de vista polític. Des del punt de vista polític és un acte utilíssim i jo crec que els seus efectes ja es comencen a veure el mateix dia al vespre, diguem-ne, són immediats. Però jo crec que a més de ser aquestes dues coses era un acte legítim, i aquí és on jo crec que sí que el ministre no la va encertar en absolut. És a dir, les garanties en el recompte, les garanties en la votació van ser molt grans, perquè l'actitud de l'organització va ser molt escrupolosa, i a més va haver-hi, en moltes de les meses hi va haver-hi processos, per dir-ho així, de verificació de la qualitat democràtica, i aquest és una actitud insultant, pel meu parer, molt equivocada.